Però recursos humans de l'empresa. Això és fonamental. Recursos humans. Dediques temps als clients, dediques temps al control de gestió, però facis el que facis, el factor que marca més diferències competitives entre les empreses és el factor humà. És la teva gent el que marca les grans diferències. I de fet, cada vegada més a les empreses el tema de com seleccionem a la gent, com els formem, com els... O sigui, nosaltres, per exemple, a la nostra companyia hi ha una cosa que obsessiona l'equip directiu, que és estar molt bé amb un rànquing a nivell nacional, que és un rànquing que es diu el Best Place to Work. El Best Place to Work és un institut que fa anàlisis de com se senten els empleats a les empreses, si estan a gust, si no estan a gust, si estan emprenyats, perquè el jefe s'hi troben oportunitats de desenvolupament professional, si hi ha un bon clima. I en els darrers 5 anys, entre 500 i 1.000 treballadors, la nostra companyia ha sigut una de les que ha generat, ha estat més alta amb el rànquing de Best Place to Work. I per què ens serveix estar a dalt amb el Best Place to Work? Doncs perquè també atreure talent. La gent a l'hora de buscar companyies, procura buscar companyies que, ostres, jo entro i si funciono bé m'agradaria fer coses grans, i fer carrera, i aprendre, i que em cuidin, i que m'ho reconeixin, i que quan vaig a la feina m'agradaria anar amb ganes perquè em diverteixo, perquè a més de treballar dur m'ho passo bé, que també és molt important, és quasi el més important, perquè si no és molt difícil fer el primer si no et trobes a gust. Llavors, crear aquest clima que la gent es trobi a gust, i la part de talent de recursos humans, perdona, la part de talent que deies de recursos humans és fonamental, és probablement la cosa més fonamental de les companyies. Al final, entre tots, intentem seleccionar el millor talent. Què més? Què més? Què més ens obsessiona? Què més dediquem el temps? A què més dediquem la nostra energia amb el dia a dia? Els clients, els empleats, això dels estudis de mercats, què més? Va. Proveïdors també, no? Proveïdors. Perquè el control de gestió funcioni, tens dues coses que fer. Una, que funcioni el numerador, que funcionin les ventes i que els clients et comprin, anar-los a veure, que estiguin contents, que estiguin satisfets, que si et donen una idea per un nou producte estiguis atent, i després tocar el denominador de les despeses, és com ajusto els preus de fàbrica, com ajusto els preus de les matèries primeres, com ajusto els preus per ser competitiu. Per què s'han anat algunes plantes de fabricació d'electrònica de consum? Ens hem trobat amb una pressió competitiva que els costos, la part de mà d'obra amb el muntatge i assemblatge d'alguns components, bé sigui televisors, bé sigui pantalles de plasma, bé sigui alguns electrodomèstics, la part, diguéssim, de muntatge manual era un component important del cost, i amb aquesta part ens ha sigut difícil competir amb alguns països, sobretot d'Europa de l'Est o d'Àsia, que els costos de mà d'obra han sigut més competitius. Què més? Els de telecomunicacions. Els de comunicacions estan esgotats. Hem tingut un control ahir, els hem aixecat aquí. No sé, no sé què li hem fet, no? Va, nois, va, què més fem? Què més ens preocupa als empresaris? Què més us preocuparà quan munteu la vostra companyia? Perquè espero que molts de vosaltres acabem fent aplicacions o software o components de comunicacions. Què més, va? Alguna més? Bueno, aquí n'hi ha diverses. Jo crec que ja amb això més o menys tenim unes quantes. Ara, a veure, i ara anem a parlar una miqueta, a veure, un cop ja has muntat la companyia, no? Un cop ja t'has dit, va, m'he tornat boig, veig aquí que això pot ser interessant, tinc una bona idea, anem a muntar una empresa. Quines creieu que són aquelles habilitats, aquells coneixements que trobareu que són més importants quan us trobeu al càrrec d'un departament d'una determinada companyia o impulsant el vostre projecte com a empresari? Quines creieu que són les habilitats que seran claus com a empresari o com a responsable d'una àrea o com a directiu? A veure, què creieu que és més important en aquests moments per triomfar en el món de l'empresa? Quines habilitats creieu que són les més importants? Perdona.
No, yo pensaba bien que te puse nervioso. Bueno, va. Otro voluntario, va, lo has hecho muy bien. Un aplauso, va, por favor, un aplauso. Por favor. Ara una voluntària, va. Ara sí que una voluntària, va. Que no passa res, va. Ànim. És només per apuntar, va. Una voluntaria. Quina és la delegada? Teniu una delegada o no? Sí. Va, vine, va. Ànim, va. Marín, cuida. Va. Vamos, va, ánimo. Ánimo. Bueno, va, ¿quién es la delegada aquí? ¿Quién es la delegada? Va, noies, ànim, va. Va, sí. Hòstia, està molt tímid aquí, però què els heu fet? De veritat que no mossego, no s'animaven, sortiu alguna, va. Bueno, va, ara, ja hem comès la bogeria d'estar a l'empresa. Ja tenim una idea, tenim un projecte, estem creant un equip. Quines habilitats i coneixements creieu que seran la clau de l'èxit un cop et llances a muntar una companyia o muntar un projecte? Tu com a autònom o com tu vulguis. Quines creieu que són les habilitats i coneixements que seran les que marquen la diferència? Va. Tener seguridad en ti mismo. ¿Perdona? ¿Seguridad en ti mismo? Seguridad en ti mismo. Sí, hombre, tener seguridad, confianza es importante, sí. Lideratge, aquest també és lideratge, és molt important. I lideratge és algo així, una mica, com et diria, una mica més eteri, no? Perquè lideratge és com bastantes coses, no? A veure, no sé, com en definiries tu lideratge? A veure, tu si tinguessis posat... Quan reconeixes una persona que té lideratge? Emprenedoria. Perdona? Emprenedoria, sí que pren la iniciativa. Pren la iniciativa, què més? És carismàtica. Carismàtica, què més? Inspirar confiança en la gent. O sigui, darrere de lideratge i confiança és important. Home, jo vaig tenir un jefe que sempre em feia molta gràcia. A l'etapa que vaig estar a Hewlett Packard em deia Carlos, para ser un buen directivo en HP no hace falta hacer un máster y estarte todos estos años. Em deia el cachón, para triunfar en esta compañía solo tienes que hacer 3 cosas. Una, tener una buena estrategia y saber comunicarla. O sigui, per moltes vegades la gent falla per la comunicació. 2, rodearte de los mejores. Y 3, mantenerlos motivados. Si tienes una buena idea y la comunicas, te rodeas de buena gente, de los mejores, ese equipo, y atraes a tu proyecto, y luego los mantienes motivados, es muy difícil que fracases en tu proyecto empresarial o en tu departamento o en tu àrea, perquè al final a l'empresa no solament estem parlant de l'alta direcció, o sigui, l'èxit de les empreses, i cada vegada les empreses són més planes, l'èxit de les empreses comença des de qualsevol posició que pot ser transformadora a les companyies. Confiança, lideratge. Va, què més habilitats, què més coneixements són claus per triomfar amb el món de l'empresa el dia que us animeu a muntar? Va, què més? ¿Qué? Bueno, conocer el mercado, conocer o no solo conocer, sino estar de alguna manera en contacto cercano con el mercado para saber lo que está pasando en cada momento. Sí, estudiar mercados, o sea, tener capacidad de tener, hombre, a veces simplemente inquietud o capacidad de aprender y acercarse a la realidad. Muchas compañías, grandes compañías, han fracasado por el sobreéxito de sus líderes que se han alejado de la realidad del mercado. La compañía ha tenido mucho éxito, se ha hecho muy grande, ha ganado mucho dinero. Entonces, muchas de las empresas han fracasado a veces porque la humildad y la inquietud de volver a reinventarse, sus líderes la han perdido y ha pasado una ola de mercado con un cambio y ¡paf! Se los
cafetillado y grandes monstruos han caído. ¿Qué más? Teniu un projecte? Teniu un projecte de? Vale, teniu un projecte, bueno, a veure, però això més que una habilitat, sí, bueno, teniu un projecte, què vols dir, des del punt de vista creatiu, des del punt de vista de tenir creativitat, si et refereixes més a l'habilitat de creativitat, doncs creativitat és important, creativitat. Confiança, ja ho heu dit abans, confiança o seguretat, heu dit abans, tenir una mica de seguretat o confiança, què més? Iniciativa, vale. Bueno, a vegades també, coratge, no? A vegades coratge. Coratge. Amb la indústria tecnològica sempre parlem, fem exemples de si a vegades els invents o les idees que tenim les llancem en el moment adient, i es parla molt de la indústria tecnològica de saber surfejar, fer el surf. Per què? I la veritat és que a vegades quan venen onades d'innovació al món sobre determinats canvis de conducta, si comences molt aviat i llances el teu producte abans que vingui al mercat, doncs et passa l'onada. Si entres tard, moltes vegades tens que nedar i hi ha gent que no arriba a agafar mai l'onada. Amb la qual cosa, la clau de moltes vegades moltes empreses és surfejar bé, és veure aquelles onades d'innovació i pujar-se. Ara, per exemple, veureu que al nostre país, amb el sector TIC, per exemple, el tràfic i el número d'aplicacions en dispositius mòbils superarà àmpliament, com ha passat a Àsia, el tràfic i aplicacions mòbils que hi havia per internet des d'altres dispositius, des de PCs, per exemple. I això generarà oportunitats de noves aplicacions i nous serveis amb els que coses que abans només ens atrevíem a fer per l'ordinador, la compra electrònica, el pagament de determinats productes o serveis, la consulta al banc i tal, cada vegada més els farem per... Llançar-se en el moment adient és clau. Què més? Què més habilitats o coneixements creieu clau per triomfar en el món de l'empresa? Què més? Paciència. Bueno, també la paciència... La paciència també, sapigués parar el teu moment. La paciència també és una bona... Teníem un... A veure, us falten unes quantes, us falten unes quantes importants. Va, tenim... A veure, per tenir èxit fa falta ara bastantes més coses que això. Va, ànim. Què? Pasta, sí. Importante. Bueno, financiamiento. No, pero yo te hablo más que de pasta o de mercado, hablo de qué habilidades o conocimientos tú como parte de un equipo o parte de una empresa crees que son importantes para que tu proyecto tenga éxito. Más de pensando desde el punto de vista tuyo. O sea, ahora mismo te voy a decirte en qué habilidades es importante que os preparéis para el futuro profesional. ¿Cuáles creéis que son en este momento clave? Y que muchas de ellas las estáis desarrollando en formación en el día a día en este centro. Va, ánimo. ¿Qué más? Saber trabajar aquí. Ah, per fi! Sí senyor! Sapiguer treballar aquí! Sí senyor! La época de las empresas dels superherois de les pel·lícules se acabó! Aquesta època ha passat! No hi ha cap empresa que triomfi amb un superheroi. Això ja, lo de los superhéroes, ara el tema és molt més complex i el que tens que necessitar és gent experta en gestió, els d'administració i comptabilitat, que aixequeu la mà, quanta gent hi ha aquí de l'àrea d'administració i... Administració, gestió i finances. Aixequeu la mà! Vosaltres teniu que controlar que els de Telco facin bogeries sota control, però necessiteu els de Telco que pensin en projectes del govern. El treball en equip és fonamental. Què més? Heu parlat de lideratge, creativitat, esperit d'equip. Què més? Bueno, a veure... Honestedat, ara que hi ha un redisseny de temes de codi ètic, molt important, fer les coses dintre de les regles del joc, i més ara que mai, per reconstruir realment coses que siguin sòlides. I després,
Després jo diria que també una cosa que és important és modèstia i espírit crític. És a dir, tenir humilitat per molt èxit que hagis aconseguit, que assumeixis una cosa, que tot el que t'ha portat en aquesta vida, en una determinada etapa amb el teu projecte empresarial, a tenir èxit, no és garantia de res que tinguis èxit continuat en el futur. I tens que plantejar-te reinventant-te, tens que plantejar-te redissenyar-te, tens que plantejar-te, i a més amb un esperit crític constructiu. Crítica constructiva, crítica de replantejar-te tot. El disseny, com comercialitzes, com ho fas, això crec que és realment bàsic pel futur. Doncs bueno, jo ja abans... Obrim una mica de diàleg o què? Sí, no? Repeteixo les qüestions aquestes perquè vegin el recull. Vale, sí. Us passaran una mica algunes de les habilitats que des de l'equip de patrons de FEMCAT, entre els diferents empresaris, hem vist que són de les que creiem que són importants. Per tenir èxit amb el món empresarial. I entre elles, el del treball d'equip, que entenc que treballeu bastant. El del treball d'equip, entenc que ho treballeu a fons, el del treball d'equip. Treballs amb equip, no? O no treballeu en treballs amb equip? Sí, hombre, segur que feu treballs amb equip. Bueno, a veure, jo només per tancar i obrir una mica de preguntes que vulgueu fer de FEMCAT, del projecte o del que vulgueu. Sí, dir-vos, a veure, tres coses que veig amb el nostre país en aquest moment. Veig moltes oportunitats pel nostre país. Tenim molt bona formació. I veureu, un moment de silenci, sisplau. Veureu que en aquests 2 o 3 anys, sobretot amb el sector tecnològic, veureu oportunitats de coses noves i de canvis que poden generar oportunitats de moltes empreses i molts serveis. Un és el concepte aquest de la mobilitat i de la ubiquitat, de poder accedir a continguts digitals des de qualsevol dispositiu. Fins ara tothom tenia la costum d'accedir a continguts digitals des de l'ordinador o des del mòbil, però veureu des dels televisors, des dels cotxes, des de les consoles de videojocs, des de les joguines, des dels electrodomèstics, en els propers anys que començaran a tenir molts dispositius, intel·ligència i capacitat de connectar-se a internet per a aplicacions i serveis nous. I això generarà oportunitat de tota mena. Imagineu-vos una cosa que ja s'està inventant ara i que probablement en els propers anys tindrà èxit, com per exemple un despertador intel·ligent, un despertador que es connecta a internet i que el que fa coneix els teus hàbits i la teva agenda i tal, perquè està connectat a la teva agenda, coneix com està en temps real el temps i el tràfic on tu vius. Què fa el despertador? Abans de despertar-te, unes hores abans de despertar-te, chequeja com està el tràfic, chequeja com està el temps i ajusta el temps de llevar-te en funció de si hi ha un caos de tràfic o no hi ha un caos de tràfic. Fixa't, a què sembla una tonteria? Veureu, per exemple, cada vegada més serveis, inclús amb l'automòbil. O sigui que qualsevol cosa que pugui tenir un processador i connexió a internet pot tenir intel·ligència i sortiran noves aplicacions i serveis. Una altra cosa que veureu que probablement canviarà la indústria en els propers anys és el tema de l'interfície natural, d'interactuar amb la tecnologia, no amb un teclat o un ratolí, sinó interactuar amb veu i amb moviment. O sigui que el mando ets tu i el teu avatar per fer coses. Nosaltres, això pensàvem que era una conya manera fa un parell d'anys per jugar amb videojocs, amb la Kinect, amb la per fer, diguéssim, generar-te en un entorn multimèdia el que seria l'experiència en un determinat destí. Noves aplicacions de realitat augmentada o d'interfície natural, que li diuen interfície natural, amb el que el mando és el teu cos i la teva veu, els teus braços, el teu cos i el teu avatar. I això generarà aplicacions de tota mena. Ara estem ja en projectes, per exemple, de malalts crònics o de rehabilitació, amb el que té el malalt a casa, en lloc de tenir que anar contínuament al centre de salut, és un dispositiu d'aquest tipus per moviment i reconeixement. Llavors, el món des del punt de vista tecnològic està canviant, genera moltes oportunitats i l'altra gran revolució, a part del tema d'ubiquitat i el tema d'interfícies naturals, és el tema del núvol. Pujar serveis i aplicacions al núvol per dispositius de tota mena. Aquí sortiran moltes oportunitats i precisament a Catalunya, que som seu
de la capital del mòbil, tenim el congrés el dia 25 i esperem més de 70.000 executius de tot el món, tenir els propers 6 anys la capitalitat del mòbil serà una oportunitat pel nostre país brutal, de generació de noves empreses i d'ocupació. I en el qual espero que en els propers 6 anys, amb amics, amb companys, us animeu i aprofiteu alguns de vosaltres aquestes oportunitats que segur que sortiran i que ens ajudaran a generar ocupació, a baixar l'interès d'atur i a fer coses més interessants des d'aquí que es poden fer. I jo amb això, a no ser que tu em diguis que m'he deixat alguna del guió, obriré preguntes i respostes. Coses que vulgueu preguntar-me de mi, de Microsoft, o de l'última versió de Windows 8, o de la propera del Windows Phone. Va, aprofiteu. Aixequeu la mà qui vulgui fer preguntes. Sí, digue'm. Silenci, sisplau. En el món de l'ordinador sempre Microsoft sempre està pioner i tal. I en el món de les consoles i els mòbils, quin avantatge podeu tenir respecte a Sony o Bueno, a veure, és cert que hem tingut durant molts anys un gran lideratge amb el món de l'ordinador personal, del món del PC, i la veritat és que amb Windows i amb Office la veritat és que tenim una participació de mercat important. No hem fet bé les coses amb el món del mòbil, El món del mòbil jo crec que ens ha superat en quant a velocitat que tenia aquesta indústria a nivell d'innovació i ara estem intentant, com el del surf que us deia abans, ara estem intentant nedar tota castanya per recuperar l'ola, perquè l'ola és brutal. A Espanya, amb els darrers anys, la penetració de mòbils intel·ligents, el que diuen smartphones en capacitats de dades, ha pujat molt. Tenim ja 21 milions de smartphones a Espanya, amb una penetració el darrer any quasi del 60%. O sigui que ha crescut un 60% el número de smartphones. Abans tothom teníem un mòbil per parlar, veu, i 4 SMS i tal, i ara qui no té el WhatsApp i té l'accés a internet i les apps, llavors què estem fent? Estem intentant amb Windows 8 fer una interfície molt rica i molt interactiva i treballant amb Nokia, HTC i alguns altres fabricants per treure nous dispositius i recuperar el lideratge que teníem amb el món del PC també amb el mòbil, oferint sobretot temes de seguretat i oferint sobretot, però sí que és cert que amb el mòbil estem en fase meritòria i de recuperació, perquè Samsung i Android han fet una feina espectacular, Apple també, el que passa que Apple s'ha posicionat en un segment bastant de producte car, de gamma alta, que està ja arribant a una certa saturació i nosaltres el mateix èxit que hem tingut amb el PC tenim que tenir-lo amb el mòbil, però ara per ara els nostres líders es van dormir una miqueta i el del mòbil ens ha passat per davant. La ona del mòbil ens ha passat per davant i ara estem nedant a tota castanya. Amb les consoles no, amb les consoles sí que tinc que dir-vos que Kinect i la Xbox ha guanyat molta participació de mercat i tant als Estats Units com a Espanya ha sigut la consola més venguda als últims Nadals. Jo crec que amb les consoles estem fent experiències noves, sobretot per lo de l'escàner, sobretot per lo dels nous jocs orientats, jo no sé si algun heu tingut ocasió de jugar d'esports o de música o de cançons o de ball o tal, que realment l'experiència de realitat augmentada, si tens una pantalla gran de home cinema davant de la Xbox, ha generat molta atracció i està funcionant bé. O sigui que la línia de consoles estem guanyant bastanta participació al mercat tant a Sony com a Nintendo. Amb mòbils estamos en fase meritòria, nosaltres i BlackBerry, tots dos estamos en fase de demostrar com innovem i recuperem mercat davant d'Apple i d'Android. Més preguntes? Més preguntes? Parts de Teleco, aprofiteu! Que soy del ramo! Hòstia, la màquina de cafè a l'institut, teniu que posar la màquina de cafè pel matí. Va, anem, va. Sí, perdona, sisplau. Sí, parlant de consoles, la Xbox Series X, creu que superarà la Play 4 o...? Hòstia, aquesta pregunta es denota. La Xbox 620, que aquesta que és la nova que anem a treure, és que aquesta no és...
Pues no tinc ni idea. T'ho miro, després em dones l'adreça per electrònic, t'ho miro per l'expert i t'envio la resposta, perquè ara mateix no tinc ni idea de la cosa. Ara amb el que estem sobretot ficats és amb el llançament de Windows 8, que hem llançat aquest Nadal amb la part tàctil i tal, amb el llançament del nou Office i sobretot amb la integració de Messenger i Skype. Suposo que els que teníeu compte amb Messenger haureu rebut un missatge de que s'integra amb Skype i que el que anem a fer és evolucionar tota la part de Skype. I estem bastant amb això. I les consoles, la veritat és que m'agafa una miqueta lluny, no sé, però bueno, després me dones l'adreça correu electrònic i parlo amb els expertos de consola i et diu, et dic la 720, aquesta quan la llancem i què farà, perquè no tinc ni idea. Alguna més o estic fora de temps? Bueno, no sé, jo crec que podem estar una mica més. Sí? Bueno, si n'hi ha preguntes... Va, alguna pregunta més, va. Les dues preguntes més. Va, les dues preguntes que voldríeu fer, teniu l'oportunitat de fer ara, va. Qui més? No? A veure, per animar l'última pregunta, va. Els dos voluntaris que han sortit a apuntar, va, veniu un moment. Ja hi havia un noi que volia preguntar, no? Va. Hi havia un de Tabernos que volia preguntar. Un Windows Phone i un ratolí Microsoft. Va, nois, va. Per la vostra col·laboració, la perquè la propera vegada que vingui un empresari aquí i demani voluntaris sortiu de tot. La última pregunta, va. Un moment. Va, que ja estem. La última pregunta. No sé si... Nois, no. Luego con Windows 8 cambiando su estructura, su funcionamiento. O sea, la forma del escritorio, la forma de funcionamiento, ¿crees que va a cambiar o...? Vamos a ver, hemos querido reinventar Windows de cero. Si te das cuenta, además la intención que tenemos con este nuevo diseño es combinar los dos mundos. El mundo, un segon, sisplau. El mundo del ocio, entretenimiento y consumo digital, es decir, el mundo de navegar con una tableta para poder tener un ebook, un libro digital, conexión por web, tener aplicaciones rápidas, tener vídeos, tener aplicaciones multimedia ricas y tener una experiencia muy rica digital, muy táctil, que tienes en una tableta, ese mismo mundo, combinado con el mundo de tener un entorno seguro para conectarte a la empresa, con antivirus, y que puedas editar y generar con Office documentos y compartir información. Entonces, la nueva visión de Windows, hemos hecho un rediseño de los logos también, porque hemos querido hacer una nueva arquitectura desde el punto de vista de imagen y de producto, con la idea de que la industria genere una nueva generación de dispositivos. Y se acabó el tener que ir con 3 cacharros o con 4 cacharros por la vida. La tableta para consumir contenidos digitales, el portátil para trabajar y editar y el móvil para aplicaciones puntuales, ¿no? Entonces, la idea es que vais a ver en los próximos meses en la industria que precisamente con Windows 8 nuestra reacción es unir esos dos mundos en un único entorno. Un entorno que te permita tener una experiencia táctil de tableta muy rica para consumir contenidos, pero a su vez un entorno productivo en el que puedas editar, trabajar y compartir información de forma segura en tu red corporativa. Cosa que hoy por hoy las tabletas no tienen, porque las tabletas están muy bien, son muy económicas, te va muy bien para consumir, pero editar un PowerPoint, editar un Word, un trabajo, hacer un chat de multiconferencia con determinados temas, compartiendo documentos, o conectarte de forma segura a la empresa, tienes que poner la tableta un montón de cosas y la tableta hoy por hoy no es el dispositivo. Entonces, por eso hemos cambiado la imagen del producto. Windows 8 es nuevo y la idea es combinar en una nueva generación de dispositivos las dos cosas. El 2x1, la respuesta a la crisis de en lugar de tener una tableta y un portátil, poder tener equipos híbridos que algunos fabricantes están inventando, del tipo Samsung ha sacado una tableta con un teclado inalámbrico,
Asus ha sacado una tableta que la pantalla se da la vuelta. Nosotros vamos a sacar ahora a partir del 14 de febrero por la tienda, veréis Surface, que es una tableta en la que el teclado es la tapa, pues una tapa rígida muy curiosa, con un nuevo diseño. Entonces, todo el mundo está pensando en innovaciones nuevas, pensando en una nueva generación de dispositivo que combina la capacidad de trabajar que tenías en un PC de forma segura con la capacidad de consumir contenidos, y por eso hemos cambiado un poco toda la imagen y la forma incluso de navegar, mucho más táctil, mucho más sencilla, mucho más interactiva. Pero sí, es un reinventarse y ahora mismo toca reinventarse cada poco tiempo, toca reinventarse. Bueno, pues, si no hi ha més preguntes, voldríem acomiadar a Carles per donar-nos aquesta visió. Jo crec que una mica d'esperança, no? Perquè tot allò que deia ell, una mica espantats amb tantes notícies negatives de la televisió, que si Bárcenas, que si estem molt malament. Bueno, jo crec que ens ha donat una mica d'esperança a tots, a alumnes i també als professors, no? També apropar-nos una mica al moment actual de tecnologia en el que, bueno, estem, i creiem. Des de l'OPA amb època, avui aquesta no... La Xbox 700 i pico m'ha agafat totalment fora de joc. Com època ja podem portar que estigui al cabo de la calle de la tecnologia, i ja que l'ha fet un regal, també nosaltres voldríem fer-li un petit regal, un detallet d'aquí de l'escola. Moltíssimes gràcies.